Bé, moltes gràcies a tots per haver vingut. L'última vegada que l'arxiu estava així va ser en una conferència del senyor Jordi Frigola en el Foc de la Bisbal sobre el federalisme. Hem tret totes les cadires, no en tenim més, ho sentim. Algú ha dit que potser era més un dia de Mundial que d'arxiu. No, no. Aquest llibre s'havia de presentar a l'arxiu. És una presentació que teníem reservada, la Teresa no ho sé, jo des del primer dia que vaig arribar, cada Sant Jordi reservàvem que s'havia de presentar aquest llibre. Quan s'acostava la data el llibre encara no estava. Però la voluntat d'en Jordi era presentar aquest llibre a l'arxiu. Per això, quan ens havia complint el desig d'en Jordi de publicar el llibre, va dir-me si el podia presentar a l'arxiu, i jo vaig dir no, és que s'ha de presentar a l'arxiu, perquè era la seva voluntat. Ho sento per als que us heu quedat drets, però és així. Bé, som els 3 directors de l'arxiu, en Xavier ara us presentarà, no? Ens presentarà, suposo. Els 3 directors de l'arxiu, la Teresa està per aquí, no la vam posar en el programa perquè no era segur que ella pogués estar avui aquí. I per això no ens vam arriscar. I, bueno, jo agrair a en Xavier, agrair la presència de tots, evidentment, però en Xavier el fet que hagi complert la darrera voluntat d'en Jordi, no? I que tinguem el llibre a les mans. Com a nota, abans de passar-li la paraula, hem preparat un carro, el que va ser que clar, ha quedat una mica allà, perquè recordeu que l'arxiu aquest any fa els 40 anys, hem fet uns obsequis que ja vam donar el dia de la festa dels 40 i vam dir que durant aquest any de celebració totes les activitats que féssim hi haurien els obsequis per qui els vulgui agafar. Per tant, i si en falten en posarem més. Quan vulguis, Xavier. Bé, moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, bona nit, moltes gràcies a tots vosaltres per ser aquí. Primer, començaré a donar les gràcies. Primer de tot, moltes gràcies a la Carme Maria, a l'Irene, a en Jordi i a tota la gent de l'Arxiu Comarcal, perquè de seguida que els hi vam proposar per fer aquesta presentació de la Bisbal Retrat d'una vila cinquecentista ens han dit que sí de seguida i sense, al contrari, tot han sigut facilitats. També moltes gràcies per descomptat a en Josep Mates, en Santi Soler i una altra vegada a la Carme Maria perquè he volgut participar en aquest acte. Llavors també vaig convidar a l'Àngel Jiménez, que és el que fa el pròleg d'aquest llibre, però l'Àngel no ha pogut venir per motius de salut. Ell diu que a partir de les 7 del vespre ja no surt de casa, però sí que ha dit que esperava que la tenés molt bé i ha demanat que li enviéssim el vídeo que estava fent el Judit. Moltes gràcies a la família, el Jordi Berenguer, la Núria, la Marta Valladera, entre els seus familiars, i també moltes gràcies a la gent que ha treballat amb aquest llibre abans que nosaltres. Per descomptat, la Maria de les Figueres, el cel sigui, que ella sabia que nosaltres editaríem aquest llibre, jo vaig parlar amb ella, de fet em penso que és l'última vegada que vaig parlar amb ella. Li vaig dir si volia que el corregíssim a mitges, ella em va dir que ja ho havia fet i que el que fes jo ja ho faria bé, cosa que... En fi. També moltes gràcies a la Montse Sainz, que de seguida em va enviar la de les Figueres, i a en Gonzalo Peña. En Gonzalo, ara no el veig, però en Gonzalo, de fet, va ser el que va transcriure els últims capítols d'uns capítols que ja s'havien transcrit, per això ho explicaré més endavant. Però l'acompanyar en Jordi fins a l'últim moment ha sigut les versions que en Jordi a l'Hospital de Palamós encara estava refent el llibre.
sense Gonzalo no l'hauríem pogut fer. Aquesta és la manera com treballava en Jordi. Jo us ho explicaré més endavant, quan acabi l'acte, no patiu, perquè jo no parlaré gaire. I per descomptar moltes gràcies a la Judit Puigdemont, que de seguida que li vaig proposar per deixar aquell llibre, doncs no només va dir que sí, l'hem pagat Edicions Sevillà, l'hem acatat la Judit, les fotografies són de la Judit i les dades són meves. De moment, sí, de moment, però deixem que parli els arxivers del Consell Comarcal, de l'arxiu, en primer lloc parlarà en Santi Soler, després, si us sembla bé, Josep Mates, i després la Carme Maria i jo després diré unes quantes paraules. I moltes gràcies. Tens el micro. Se sent? Sí. Bé, jo parlaré més de la relació que vaig tenir amb en Jordi Frigola. Hem parlat amb en Pep Mates, que ell parlarà més del llibre, i jo me centraré més en la relació que vaig tenir amb en Jordi. Bé, doncs, molt bona tarda. En primer lloc, he de dir que estic molt content i agraït d'estar avui aquí, en aquest acte de presentació del darrer llibre d'en Jordi Frigola i Arpa, que és una presentació, però alhora ve a ser un acte de record i de sentit homenatge cap a la persona d'en Jordi. Quan fa uns mesos en Xavier Cortadellas me va dir que el llibre d'en Jordi sobre la Bisbal del segle XVI es publicava, vaig tenir una grata sorpresa i alhora una alegria. La veritat és que, tal com estaven les coses, la situació d'en Jordi en els últims mesos, pensava que aquell llibre no veuria la llum, pensava que no es faria, i per tant va ser una alegria de saber que es publicava. Penso que cal agrair sobretot Edicions Sevillà que ho hagin tirat endavant, i també els familiars d'en Jordi, evidentment, els familiars més propers que també ho hagin facilitat, així com tota la resta de gent que ja ha esmentat en Xavier Cortadellas. Bé, amb en Jordi, jo durant la meva estada a la Bisbal, com a arxiver comarcal, que varen ser uns 10 anys, i vaig tenir una molt bona relació, una relació que va continuar posteriorment. En els darrers mesos me va saber greu no haver-me pogut acomiadar d'en Jordi, i potser va ser ell qui ho va voler fer de mi quan un matí me va trucar a la feina per explicar-me que es trobava ingressat en una residència a Palamós. No vam tenir una conversa molt llarga, però me venia a dir, me va estar explicant que estava content de veure's tan ben atès en aquell lloc. Clar, jo sabia de la seva malaltia, però en aquell moment me va semblar que estava relativament bé, semblava animat, però al cap de pocs dies, malauradament, me va arribar la fatal notícia de la seva defunció. La primera vegada que vaig veure en Jordi Frigola devia ser a principi dels anys 80, quan jo estudiava Història al Col·legi Universitari de Girona. Recordo que es va fer un curs de paleografia, és a dir, un curs per aprendre a llegir i a desxifrar documents antics, que impartia mossèn Gabriel Roure, aleshores arxiver de la Catedral de Girona. A aquelles classes, a més dels alumnes ordinaris del curs, recordo que hi assistia una sèrie, 3 o 4 persones externes, que no eren del grup, i que no coneixíem de res. Però aviat va córrer la veu que aquella gent eren de la Bisbal. Una d'aquestes persones, anys a venir, qui ho havia de dir, seria per a mi un mestre i seria la persona que precisament me traspassaria la direcció de l'arxiu comarcal. És a dir, em refereixo ni més ni menys que a en Pep Mates. Una altra persona era una noia, cabell així estirat, que anys després t'havia sabut que era la Marta Torró. I la tercera persona de les que recordo era un senyor més gran que ells, amb els cabells així grisosos, amb ulleres, uns cabells ja tirant a blancs, que es veia més gran que ells, però que aquella època tampoc devia ser tan gran, que era en Jordi Frigola.
Bé, tan bon punt vaig arribar a la Bisbal, com a arxiver, de seguida en Jordi se me va venir a presentar a l'arxiu, que doncs era el castell. En Jordi penso que va ser generós amb mi perquè sempre que necessitava alguna informació precisa sobre la Bisbal, ell amablement ens la portava, com també sempre va ser generós a l'hora que quan se li demanava de fer alguna xerrada, alguna conferència sobre algun tema bisbalenc, o les visites guiades pel poble, o també pel castell que ell també coneixia. I això ho feia sempre, com sabeu, els que el coneixiu de manera altruista, de manera gratuïta, de manera que per les coses de la Bisbal ell sempre hi estava a punt, sempre s'hi volcava. Venia sovint a l'arxiu, però no sempre i no massa com a investigador, només de tant en tant, quan s'ingressava alguna documentació que a ell li pogués interessar, ja que a mi em donava la sensació com si la documentació pròpiament de l'Ajuntament de la Bisbal, del fons de la Bisbal, ell ja ho tenia bastant remenat, bastant estudiat, bastant treballat, i per tant no venia molt a l'arxiu, però no sempre com a investigador. En Jordi, els que el coneixiu, no era un home matiner. A l'arxiu solia venir força més enllà del migdia perquè deia que anava a dormir tard. Esclar, ell llavors, en aquella època, ja estava jubilat, ja estava jubilat, i explicava que li anava més bé la quietud de la nit per llegir, per escriure, i esclar, això explica que a vegades quan arribava a l'arxiu ja gairebé era l'hora de tancar. Bé, des de feia anys jo sempre m'adreçava a ell, en tota broma, tractant-lo de Monsieur Frigola. I això ve que quan jo vaig fer les oposicions d'arxiver, que va coincidir amb aquesta meva etapa a la Bisbal, resulta que la darrera prova que vaig haver de superar era la d'un idioma estranger. Aleshores es podia triar entre francès o anglès. Com que jo de petit havia estudiat francès, em vaig decantar pel francès. Però esclar, el meu francès en aquells moments estava molt rovellat i calia que en pocs temps de fer una autèntica apretada, una immersió en francès, i en Jordi me va dir d'una persona de la Bisbal que me podia fer unes classes de repàs, unes classes particulars, i així ho vaig fer i la veritat és que me va anar molt bé. Podem dir que... Però és que a més d'això, en Jordi, aquells dies quan apareixia per l'arxiu, s'adreçava a mi en francès, fèiem conversa en francès, totalment en francès. De manera que, he de dir, per tant, podem dir que en Jordi Frigola, d'alguna manera, també va posar el seu granet de sorra a ajudar-me a aprovar aquelles oposicions. Des d'aleshores, recordant aquella feta, en tota broma, en Jordi Frigola per mi sempre era el Monsieur Frigola. Bé, en Jordi, tot i no considerar-se un historiador de professió, encarnava la típica figura de l'erudit local, apassionat per tot el que representava el seu poble i especialment la història. Me va agradar molt el 2020 de llegir l'entrevista que la Judit Pujador li va fer i que es va publicar a Revista de Girona, una entrevista, penso que molt merescuda, en la qual en Jordi feia una mica de repàs a les seves aficions i a les seves inquietuds culturals que el van acompanyar al llarg de la seva vida, sempre relacionades, com sabeu, amb la seva estima pel país, la llengua i la seva vila nadiua, la Bisbal. Sobre el llibre jo no en diré gaire res, només dir dues coses, dos aspectes, un de formal que seria una mica l'estil, la manera d'escriure d'en Jordi, cosa que feia de manera molt clara i precisa, amb un to planer i amb una evident voluntat pedagògica, com ho eren sempre les seves explicacions. Això segurament el portava a revisar molt a fons els seus escrits, en busca sempre de la perfecció, i això ens explica la seva característica lentitud que coneixíem a l'hora de publicar coses, no? Però és que, com diuen els editors en la presentació d'aquest llibre, la perfecció en general està renyida amb la pressa. O com també diu l'Àngel Jiménez en el pròleg, referint-se a la manera d'escriure d'en Jordi, deia que per en Jordi tan important era la dada històrica com el trobar un adjectiu precís i adequat. Bé, sobre el contingut del llibre coincideixo amb l'Àngel Jiménez que es tracta d'un excel·lent treball de microhistòria
format per un aplec de treballs, talment com les peces d'un mosaic que ens van composar en la vida bisbalenca de fa 500 anys, de què vivien, com es governaven, les seves relacions amb el bisbe, així com els patiments i les seves alegries. Treballs, la majoria dels quals ja en teníem notícia per les explicacions mateixes d'en Jordi o pels diferents nombrosos articles que en Jordi ja havia publicat en butlletins i revistes locals, però que ara reunits en aquest llibre adquireixen un nou valor. Sens dubte que es convertirà en el punt de partida pels historiadors del futur i que vulguin aprofundir i completar sobretot algunes llacunes que encara poden quedar pendents d'estudiar. Sense anar més lluny, una última cosa volia dir que fa pocs dies vaig ser testimoni de la utilitat que a hores d'ara ja ha tingut el llibre d'en Jordi. A l'Arxiu Històric de Girona, on treballo, ens ve una noia, una historiadora, una noia joveneta, becària de la Universitat de Girona, que està fent un treball en base a uns capreus, és a dir, uns documents antics, precisament de la Bisbal. Documents que estan en llatí i en el qual apareixen molts noms de lloc que la noia no sabia ni interpretar ni situar. Li vaig ensenyar el llibre d'en Jordi, que en aquells moments m'havia arribat, just en aquells moments m'havia arribat a les mans, i tots aquells noms que aquella noia desconeixia li sortien representats en un dels mapes que apareix publicat en les pàgines d'aquest llibre. Per tant, aquesta noia ja li ha estat d'una gran utilitat, com segur que en el futur ho estarà per a molta més gent. I bé, simplement res més, només volia, crec que ens hem donat l'enhorabona i tots plegats perquè per la publicació d'aquest llibre hem d'estar contents, com segurament també estaria el mateix Jordi, i res més. Ara ja en Pep, si hi hagués que parli del llibre pròpiament. Doncs una salutació a tothom i d'entrada també agrair molt la invitació dels organitzadors de l'acte, els editors i l'arxiu comarcal, que em fa molta il·lusió també participar-hi per la meva vinculació amb en Jordi. Jo me'n recordo que quan vaig començar a estudiar història, això devia ser l'any 74, vaig anar a veure en Jordi a la botiga, hi havia la tertúlia, en Paco Pibernat, en fi, tots els seus amics, en Pere Pasqual, i vaig dir, bueno, jo ara estudiaré història, i en Jordi Frigola em va dir, doncs precisament jo ara estic preparant un llibre sobre el segle XVI. Jo vaig... Això era l'any 74, o sigui... 50 anys. Recordo que un dels assistents diria a la tertúlia que es feia allà a la botiga, que tothom passava per davant, entrava, etc. Era fantàstic. Doncs crec que era en Pere Pasqual. Va fer... Recordo així, més o menys. I bé, em fa sincerament molta il·lusió perquè després, clar, la relació amb en Jordi ha estat també molt especial per mi. Bé, explica en Jordi en aquest llibre que l'any 1561, ens situem al segle XVI, diu, transcrivint un document que ell troba, diu que en el temps de sementer fon gran secada, el temps de sembrar, secada, que els pagesos no podien sembrar sinó un gran treball. I explica en Jordi que això passava, és un document interessant, però diu que això també passava al contrari. Diu, de manera que explica en Jordi, amb un altre document que troba, que el 20 d'octubre de 1577 vingué una aiguada gran, en tant que no és memòria d'hòmens s'ha vista tan gran, que el raig, a soles muntar per lo Raval, pel carrer del Raval, i l'aigua entrava per les entrades de les cases i trabucava botes plenes de vi. Es feia, trabucava, és molt maco, i s'emportava els barrils que trobava. L'aigua baixava pel Raval, entrava a la plaça, carrer Sant Jaume, plaça. En Jordi ens explica que la plaça era coberta, teníem una plaça coberta, o sigui, la part, diguem-ne, des de Can Massot fins allà on s'estreny, abans de l'església, allò tenia un teulat que es va desmuntar al segle XIX, a començaments del XIX perquè estava molt malament. Era un teulat que ens podem imaginar que era
segur pràcticament que era com aquella llotja que hi ha a Ullastret. És la mateixa amplada, sembla que no, però si vas a... Jo vaig anar-hi un dia, aquella gent d'Ullastret me mirava una mica raro, però vaig prendre a mi de veure que és la mateixa amplada que la plaça. Devia ser molt semblant. Esclar, en Jordi tenia aquest coneixement, lògicament, del lloc, del territori, que això l'ajudava molt en els seus treballs, perquè, esclar, ell passava per allà cada dia i pels voltants, en fi, coneixia el medi, per tant, quan trobava un document, evidentment podia interpretar molt bé a què s'estava referint. De fet, la Bisbal, esclar, és molt curiós, però va néixer arran del Raig. Seria com el segon riu, si se'ns permet. A Girona diuen que en tenen 4, de discutibles, per tant nosaltres també podríem dir que en tenim 2, no? El Raig. El Raig, que en aquell moment, al segle XVI, explica en Jordi, ja s'havia desviat, o sigui, ja se li havia fet, ja s'havia evitat que entrés a la plaça i que anés a tocar el Daró pel Pont Vell, sinó que ja es desviava, com passa ara, per sota el carrer Valentí Almirall. I en Jordi explica que el Raig, abans d'arribar al Daró, emplenava una bassa i hi havia un molí fariner, perquè ens hem d'imaginar, tal com explica en Jordi, que als darreres del castell cap al riu ja tot allò no era ni practicable, no es passava per allà, allò ja era riu, eren zones així que s'inundaven, etc. O sigui que ens fa una descripció de com era els espais de la vila. Clar, llavors la Bisbal era una ciutat mitjana, era per dimensions, segons els números que fa en Jordi, era la 20a de Catalunya, o sigui, era una ciutat relativament important, que estava governada per un ajuntament, no en deien ajuntament, però per un grup de persones que eren escollits i formada un conseller en cap, uns jurats, uns cònsols, que es reunien a la Torre del Consell. La Torre del Consell era una de les torres de la muralla del segle XIV que estava situada molt a la vora d'entrant a l'Ajuntament Vell. Pràcticament tancava la sortida cap al carrer Ample. Allà hi havia una torre que Jordi explica que es reunien en aquella època, en el segle XVI, allà, i en el segle XVII ja es fa una casa pràcticament devia estar en el mateix solar que després es va fer l'Ajuntament Vell, l'actual Ajuntament Vell. Doncs llavors el Consell tenia molta feina perquè no tenien mitjans, no hi havia funcionaris, per dir-ho així, hi havia res, algú que se'n cuidava de 2 o 3 persones que podien cobrar alguna quantitat per fer feines i se n'havien de cuidar, les pròpies persones que formaven part del Consell se'n cuidaven de fer les gestions, les feines, etc. I tenien realment molta feina, ho veiem en el llibre d'en Jordi, el que comportava la vida a la Bisbal. Especialment, per exemple, quan hi havia pestes. Hi havia pestes i això era un desgavell terrible, no? I llavors es plantejava una cosa que també ens fa pensar en els temps actuals. Esclar, si restringien molt la circulació per evitar el contagi, no hi havia negoci. Això és una cosa que és curiosa, no? Perquè la història, diguem-ne, no es repeteix, però hi ha aspectes de la història que ens fan pensar, no? També, i que passen, que es produeixen en els temps actuals. Però segurament el problema més gran que tenia l'Ajuntament de l'època eren les relacions amb el bisbe. El bisbe era el senyor del lloc i, esclar, bàsicament el bisbe volia extreure'n rendes del seu domini a la Bisbal, era el senyor, i tenia un batlle, tenia un delegat, que també portava problemes. O sigui que hi havia com un permanent conflicte, ens explica en Jordi, entre aquests 2 nivells, el bisbe i el seu representant, que era el batlle, i els escollits, diguem-ne, més o menys, per la gent del poble, i sempre topaven. Per exemple, en Jordi explica, hi ha moltes històries d'això en el llibre, que són quasi 200 pàgines, però explica que hi ha un any que hi havia gana, i llavors el Consell encarreguen amb algú que se'n vagi a buscar a la costa 2 carretades de sardines. I es veu que el batlle no hi estava d'acord perquè no havia donat el vistiplau, i els hi segresta les sardines. I diu, amb gran desservici, els consellers es queixen i diuen, això és un gran desservici de Déu i dels veïns, perquè, esclar, estem passant gana i les sardines anaven molt bé i tal. I llavors, esclar, resulta que els altres possibles proveïdors no volen venir a la Bisbal, perquè diuen, home, si aquí hi ha un paio que ens arreplegui i es queda les sardines, en fi, no sé qui se'ls va menjar les sardines. Sí. Bé, aleshores, com veieu, esclar, garantir el proveïment, les pestes,
Com us dic, la Bisbal, esclar, era una vila considerable, 270 cases, de les quals 15 eren de capellans, o sigui, hi havia una comunitat molt important de preveres, amb diferents càrrecs, entre ells un organista, una figura molt interessant, uns organistes, vam tenir organistes a la Bisbal fins al 1936, que és quan el juliol del 36 els revolucionaris destrueixen el parament de l'església i entre ells l'orgue, que era un orgue molt gran, molt interessant, i es va acabar aquesta tradició. Doncs bé, hi havia aquesta figura també, en fi, i aquesta comunitat religiosa era important. Bé, aleshores, una altra causa de problemes greus per la comunitat i per l'Ajuntament de l'època era els períodes de guerra, perquè esclar, quan hi havia guerres que circulava l'exèrcit era poder pitjor que el bisbe, perquè l'exèrcit s'allotjava, l'havies d'acollir les tropes, alimentar-los, també en els animals que portaven, buscar-los palla, etc. De manera que, per exemple, en Jordi explica que el 13 de novembre de 1536 hi ha una companyia, corre la veu que baixa tota una companyia que ve per Santa Pallaia, venen de caçar Santa Pallaia, i llavors la gent de l'Ajuntament surt disparada a parar-los i a dir-los: ei, a la Bisbal no entreu, que no tenim res, som pobres. Sí, llavors negocien, perquè els soldats li diuen: sí que entrarem, i entrarem a les amb bones o a les amb males. Però aconsegueixen que no acabin d'entrar. Però és interessant aquesta anècdota perquè et fa veure la càrrega que representava per l'exèrcit, que era com una plaga de llagostes, alguns autors han dit, que arrasaven i empobrien, a part d'altres conflictes que podien generar. Això era l'exèrcit, però després la seguretat, ens explica molt ben Jordi, amb molt de detall, la garantia la pròpia gent, que s'organitzava amb unes milícies sometent, que tothom els homes de més de 15 anys, de 15 a 60, estaven obligats a formar part del sometent, estaven organitzats en colles de 10, en fi, i tot això ho explica molt bé en Jordi, i tenien un petit armament, fins i tot ens fa la llista, en Jordi tenien 40 arcabussos, és a dir, una mena d'escopetes, 68 pedrenyals, que eren com unes pistoles, 2 escopetes de metge i 78 ballestes, tiraven fletxes. Llavors, esclar, quan tocava sometent, es havia d'anar a socórrer o es havia d'anar a ajudar en un altre poble, doncs sortia la milícia i calia anar-hi. Llavors, precisament en relació amb això, hi ha una història que és apassionant, que és la d'un bandoler que es diu Bartomeu Camps, que tenia un petit exèrcit de 74, calculen, persones armades. Terrible. Es veu que assassinats, robatoris, venjances, en fi. I hi ha uns fets que són també molt interessants, que es veu que un grup de bisbalencs, 30 bisbalencs, havien anat a socórrer pobles de la costa, havien anat als moros, o sigui, el document diu els bisbalencs havien anat als moros, volia dir que Palamós, Sant Feliu havien avisat: hi ha perill de moros que ens estan entrant, veniu-nos a ajudar. Llavors tornaven, i era la nit, i en el camí ral, vinguent de Vall-llobrega, passant per Fitó, doncs cap a Fonteta, aquest grup dels bandolers ataquen i maten el líder del grup, que era una persona benestant, que era en Francesc de Torroella. Això passava el 22 de juny de 1564. Fixeu-vos que és molt curiós perquè tots coneixem la història de la Roca Filanera. Pràcticament podria ser que hagués passat en el mateix punt. En aquell lloc que és tot emboscat, que fa una mica de Congost, els fets de la Roca Filanera, la llegenda aquesta, llegenda basada en fets reals, doncs és del segle XIX, començaments del segle XIX s'ha pogut documentar. Doncs bé, resulta que maten en el Francesc de Torroella, la colla d'en Bartomeu Camps, i llavors explica en Jordi que aprofitant que era mercat el divendres, n'agafen 5. Això és molt interessant. Fixeu-vos, els bandolers anaven a mercat. Això és molt interessant perquè, efectivament, els estudis sobre bandolerisme expliquen que els bandolers no eren bandolers que estaven en una colla, sinó que eren gent
que feia la seva vida i que de cop i volta s'amagaven, es disfressaven, es protegien la identitat i anaven a fer bandolerisme. Això, precisament, en Xavier Torres, de la Universitat de Girona, ho ha estudiat recentment i és molt interessant aquest cas que explica en Jordi, que aquesta relació, aquesta presència, esclar, això feia que els bandolers fossin molt difícils de capturar, perquè esclar, es vestien com la gent normal, feien vida normal, no eren allò una gent que se'ls podia perseguir, sinó que després de fer els actes tornaven a casa, feien la vida normal, però en aquests els varen reconèixer, els agafen i els pengen. Mentrestant, hi ha un personatge de la colla que anava per lliure, explica en Jordi, que també era un personatge, diguem-ne, molt terrible, diguem-ne, d'un historial molt greu, i hi ha un personatge molt interessant de Santa Pallaia, un tal Toni Juliol, que decideix anar-lo a caçar, i el persegueixen, el capturen en Joan Camós, en aquest bandoler, agafen el capturen, el torturen, les autoritats, diguem-ne, el maten, l'esquarteren i pengen les restes en llocs visibles. Pràctica que sabem que també es va estar fent fins també segurament al segle XIX. A la Bisbal tenim la plaça de la Cuixa famosa, que segurament recorda una cosa d'aquest tipus. Bé, la qüestió és que llavors en Bartomeu Camps es vol venjar, se'n va saquejar el Mas Juliol, que és el del capitost aquest que havia aconseguit. Finalment en Camps també és agafat, torturat i en fi, i sentenciat a mort, d'acord? Jo quan llegia tot això pensava en Xavier Cortadellas, pensava això, aquestes persecucions per les gavarres, gavarres amunt, gavarres avall, en Xavier n'haurà de fer algun llibre, perquè això, ell que coneix tan bé les gavarres i que els estudia, però és una història apassionant, de bandolers que s'amaguen, en fi, represàlies, etc. Bé, en tot aquest panorama de les milícies, en Jordi Frigola ens descobreix un personatge que jo desconeixia, realment molt interessant, que és com una mena de cap de totes les milícies, perquè aquestes milícies ciutadanes a vegades s'ajuntaven, deien que aquests, els altres, ens ajuntarem, anirem a fer serveis a la guarnició de Roses, a la Ciutadella, o venen els francesos, etc. Llavors hi havia un personatge militar, diguem-ne, de la petita noblesa, que era en Pere II, diu en Jordi, Pere II de Margarit, de Castell d'Empordà. Aquest personatge jo desconeixia, i aquest és el net del cap militar del segon viatge d'en Colom a Amèrica. Clar, el primer viatge, com sabeu, es van embarcar presidiaris, en fi, era una aventura que no sabien si tornarien, i el segon ja diuen, vale, doncs ara jo mano i agafaré gent, en fi, d'un cert nivell, etc. I llavors hi va l'avi d'aquest, que a les cròniques castellanes surt Don Pedro Bertran de Margarite, Caballero Aragonès. I no, era en Perot, li deien Perot. Perot Bertran de Margarit, de Castell d'Empordà. Sí, perquè, com sabeu, tota la descoberta d'Amèrica, la historiografia castellana l'ha atribuït, diguem-ne, el mèrit, per entendre-se, a Castella, i es tracta de dissimular també la participació. Per tant, és Don Pedro Bertran de Margarita i Caballero Aragonès, que eren Perot d'aquí, del Remei. Doncs bé, aquest és el net, que és un personatge realment molt interessant, que valdria la pena també estudiar-lo, que d'això. Bé, com veieu, fixeu-vos tot aquest món que ens dibuixa en Jordi, perquè el llibre d'en Jordi fa una cosa que és molt atractiva, fa coses, diguem-ne, categories, intenta arribar a conclusions, els models, com funciona, tal, i després baixa a les anècdotes, està ple d'anècdotes, de fets, que ho fa realment molt interessant per llegir. Una de les coses també, jo crec, molt interessants, que són una gran aportació del llibre, sincerament, més enllà de l'interès per la Bisbal, és la història que explica en Jordi, que ja ens havia avançat amb altres treballs, dels problemes que hi havia entre els vilatans i els forans. Això és molt interessant. Resulta que aproximadament ell diu hi havia 152 cases que eren de la vila
i barris propers, per exemple de la plaça Nova, que ja existia, dels Ravals, que estaven del carrer del Raval, que per això porta aquest nom, i després 77 masos dels forans, entre ells Fonteta, que era nostra, Fonteta era de la Bisbal, i Sant Pol, i llavors la Vila de Vall, cap allà a la Higueta, en fi, el Vilar, tots aquests masos, aquests eren els de fora, i no s'entenien, els de dins i els de fora no s'entenien, estaven sempre discutint que això ens esteu posant masses impostos, no hem de portar tanta gent quan toquen a sometent, en fi, ara ens feu portar això pel bisbe i nosaltres ja vam portar, sempre s'estan discutint. De manera que és molt interessant que el 1567 decideixen fer una assemblea i diuen això s'ha d'acabar. I a 138 bisbalencs es reuneixen a la plaça del Castell i nomenen una comissió, i és molt maca l'expressió, per dividir-se en dos. Decideixen fer dos ajuntaments. Llavors s'arriba a un acord que és molt interessant de com anirà la cosa. Però esclar, llavors hi ha qüestions que són difícils de resoldre. Per exemple, ara que estem aquí entre arxivers, l'arxiu. Clar, només hi ha un arxiu. Només hi ha uns pergamins amb els privilegis del bisbe, el privilegi dels reis de celebrar el mercat, el privilegi de reunir-se cada no sé què. I llavors decideixen fer una caixa amb dues claus, que és una caixa que encara es conserva. O sigui, és una caixa del segle XVI que tenim en el castell. És una meravella, no? Perquè tenim... Esclar, llavors, per obrir, perquè ningú es quedés als de aquella caixa només es podia obrir amb les dues claus. Havia de venir un de la vila dels Forans i un altre dels de la vila que es reunissin i llavors s'obria la caixa. Bé, la Bisbal era, per tant, una ciutat complexa de governar, plena d'artesans, amb moltes fires, mercats, ens explica en Jordi, amb oficis molt diversos. Ja hi havia 4 rajolers i 4 ullers, o sigui que tenim precedents de la indústria, no? Llavors hi havia també tota la gamma d'oficis que us podeu imaginar, sastres, barretaires, tintorers, ferrers, padrinyalers, els que feien els padrinyals, tot tipus. I esclar, també hi havia problemes. Per exemple, el 1582, l'apotecari, que seria com farmacèutic de l'època més o menys, Ginesta, se'n va anar al batlle, el representant del bisbe que administrava una mica de justícia, i se'n va anar allà i li diu, escolta'm, jo amb un vidriaire que treballa a Sant Pol, que es diu Bruguera, jo li he encarregat uns recipients de vidre per posar els ungüents i tal, i resulta que m'han arribat malament, i jo ja l'he pagat, 20 sous, que eren forces diners. I llavors el batlle li diu, tu noi, Bruguera, vine cap aquí, què ha passat? I en Bruguera diu, sí que és veritat, jo havia fet molt bé la feina, diu, i al moment de carregar l'animal, la mula se me va moure i el serrió va caure a terra. Diu, però jo em pensava que no havia passat res. És clar, sí. Bé, hi havia el vidriaire aquest de Sant Pol, que no sé si és el mateix del Mas del Forn del Vidre. Poder no, El Mas Bruguera és aquest mas que hi ha cap a la sortida, allò que queden 4 parets, a la sortida de la Bisbal, cap on hi ha el pisos de Sant Martí. Doncs mira, doncs així era, perquè sabem que hi havia el Mas del Forn del Vidre, no?, de Campo Plana, doncs que també hi havia hagut, lògicament, un forn del vidre. Bé, no, realment és molt interessant tot aquest món que es dibuixa, una ciutat molt activa, diu en Jordi, amb tavernes, on es bevia molt, diu. Això no sé com ho ha sapigut. Perquè és veritat que trobes plets i denúncies que hi ha aquell que ha creat, però em pensava, ostres, ha arribat tant al detall, i llavors que es jugava a daus, que això sí que ho sabem, que es jugaven a daus i també hi havia problemes pel joc, etc. Era una ciutat, una població d'estaments molt diversos, des d'aquesta petita noblesa que va aguantar fins al segle XIX, grans terratinents, que en Jordi també va estudiar amb altres treballs, famílies d'artesans, mossos, gent realment molt pobra, i esclaus, hi havia esclaus, que la diferència entre els mossos és que als esclaus només se'ls feia la vida i no podien moure's, els altres tenien més mobilitat.
i hi havia moltes diferències de nivell realment. Per exemple, en Jordi explica que era molt freqüent que es fabricava un producte que en diu aigua arròs. Aigua arròs, que era una cosa feta amb pètals de rosa per fer bona olor, i aquesta cosa que et dic que fa en Jordi, que és molt interessant, que baixa el detall, diu: el 1594, el dia 11 d'agost, el Consell compra un sou d'aigua ros perquè ha de venir el bisbe, que devia venir per la festa major, perquè esclar, aigua arròs i algun pollastre també devia menjar, algun rostit. Bé, tot això, doncs, com veieu, jo he volgut explicar tot això per il·lustrar, això és una petita part, són 200 pàgines, aquest tipus d'informació que ens aporta en Jordi, és un inacabable allau d'informació sobre el segle XVI. Clar, imaginem-nos que la història de la Bisbal és com una calaixera, no? I que cada calaix és un segle. Doncs, esclar, el calaix del segle XX, lògicament, el tenim obert, sabem el que hi ha pels treballs d'en Jordi Frigola i d'en Pere Lloberes, el segle XIX també pels seus treballs, però del segle XVIII, XVII, XVI, pràcticament teníem alguna cosa, havíem pogut veure alguna cosa dins, però ho desconeixíem. Amb aquest llibre, en Jordi el que fa és que ens obre absolutament el calaix del segle XVI. És un salt extraordinari en el coneixement de la història de la Bisbal. Per la història de la Bisbal realment és molt important, és lògicament el treball segurament més important en molt de temps que s'ha fet, i com us deia abans, hi ha aspectes del llibre que transcendeixen de la Bisbal. Per exemple, aquesta qüestió dels bandolers és molt interessant tal com ens els descriu i ens els explica, i també aquesta qüestió dels conflictes entre vilatans i forans i les solucions jurídiques per la història del dret és molt interessant tot el que ens comenta. I de fet també, encara que se centra en el segle XVI, esclar, hi surten molts elements que després en altres moments de la història els anem veient, els anem trobant. O sigui que ens il·lumina també altres moments, altres etapes. Per exemple, això que us deia de l'organista, l'organista que ens explica que ja existia. De fet, aquesta successió d'organistes en forma part en Joan Carreras Dagas, que seria el mestre del gruix de la primera formació de la principal de la Bisbal. És un dels organistes que en va formar part. O, per exemple, aquesta història de la Covid, del morbo, que ens fa pensar en la Covid actual, aquestes disputes. O, per exemple, el raig que entra a la plaça, nosaltres també ho hem vist, això. El raig, abans hi havia un portal, recordareu, i va haver-hi un any que va botir molt, i finalment va rebentar el portal i el raig va tornar a entrar a la plaça. T'ajuda a entendre moltes coses d'aquestes. O aquestes disputes amb els pobles dels voltants que es mantenen d'alguna manera. Penseu que l'any 1972, quan a la Bisbal integrem Castell d'Empordà, s'absorbeix Castell d'Empordà, automàticament tots els pobles del voltant s'ajunten per evitar ser annexionats. O sigui, serien les últimes conseqüències d'aquest recel entre els vilatans i els forans. O sigui, és un cas únic. Al voltant de la Bisbal s'ajunten Fonteta, Peratallada i Orpellac, Corçà, Casavells, Cruïlles, Monell, Sant Sadurní, tothom s'ajunta per evitar. O sigui, des del segle XVI en Jordi ens explica que ja hi havia qüestions d'aquest tipus. Bé, per tant, realment és un llibre extraordinari, disfrutareu molt llegint-te'l. I jo una última cosa que volia dir, tots els que vam conèixer en Jordi sabem que ell estimava molt la Bisbal, va participar en moltes iniciatives des de la Fundació de l'Escoltisme, el Patronat del Castell, moltes iniciatives culturals incomptables. Estimava molt la Bisbal i patia per la Bisbal. I quan veia que no es feien les coses bé, li semblaven a ell, sobretot quan era una persona molt austera, quan trobava que els diners no s'esmerçaven de manera correcta, patia molt. I és evident que ell, amb els seus treballs de recerca, estava pensant que feia un servei a la ciutat. I, esclar, aquest llibre és el seu, podríem dir, últim i gran servei que li hem d'estar molt agraïts. Res més.
passaré el temps que s'ha menjat en Pep. No, Pep. Però bueno, és molt interessant, jo ja seré més breu. I a més no seré tampoc massa original perquè moltes de les coses que diré segurament gairebé tot ja ho heu dit. A veure, jo crec que hem de reconèixer la feina que han fet els erudits locals. No eren historiadors, com ja diu l'Àngel Jiménez al pròleg, en Jordi no se'n considerava, però han fet una tasca molt important per al nostre país. Profuns coneixedors de la seva vila, dels costums, de les famílies, dels veïns, de l'urbanisme, de les relacions humanes i de molts esdeveniments locals, van completar aquesta base amb la documentació d'arxiu i van publicar els estudis resultants. Així es convertiran en grans divulgadors de la història i els seus treballs seran la base que després utilitzaran els historiadors per realitzar obres més generals. Si no tenim història local, moltes vegades tenim moltes dificultats per fer la història més general. Aquest és el cas d'en Jordi. Tenia un gran coneixement de la Bisbal perquè hi havia nascut ell i els seus avantpassats. I aquest coneixement previ el va complementar amb la lectura de documents del nostre arxiu i d'altres dos arxius molt importants. L'Històric de Girona, que en Pep ha estat director i en Santi encara hi treballa, i el Diocesà de Girona, que és molt important, clar, per tota la part eclesiàstica, evidentment, nosaltres som bisbat de Girona, però heu de pensar que és la casa del senyor feudal, del nostre senyor feudal. En Jordi no era gaire de fer llibres, de fet, el primer és aquest i el segon és aquest. El seu món eren els articles curts sobre un tema o un document en concret, que es publicaven en diverses revistes i en tota mena de publicacions de caràcter local, com el llibre de Festa Major o el llibre de l'Aplec de la Sardana. Aquests petits o no tan petits articles arribaven a un gran nombre de persones i divulgaven fets, personatges, costums, etc. de nivell d'interès local. Si jo hagués de definir en Jordi, diria que era un divulgador de la història de la Bisbal, ja que els seus nombrosos escrits hem de sumar, com ja han dit, sobretot en Santi, conferències i visites guiades que va realitzar. El llibre que teniu a les mans és la seva obra més ambiciosa. Jo pensava 20 anys, tu has dit 50. Malgrat va trigar molts anys a escriure'l, la meva impressió és que no està acabat. Això no vol dir que sigui un llibre dolent o defectuós, perquè hi ha molta informació de molta qualitat, i en Pep ho ha explicat llargament. Crec que aquest llibre no és un punt d'arribada, sinó un punt de partida per encoratjar-nos a tots a continuar investigant i escrivint sobre la història de la Bisbal. I queda molt per investigar i per escriure. Jo també seré breu, no seré tan breu com ella, no seré tan llarg com ell, seré estil Santi. Home, la història de la Bisbal, el retrat d'una vila cinquecentista, serà el gran llibre d'en Jordi Frigola, i és veritat que serà el segon, perquè fins ara només teníem el quadern de la revista de Girona, la Bisbal, que quan jo o la Judit érem del quaderns de la revista de Girona era l'exemple que es posava del llibre que mai no s'acabava, la Marina també ho sap, del llibre que no s'acabava mai de publicar. I la veritat és que no s'acabava mai de publicar perquè la manera que treballava en Jordi és una mica això que tu has dit, publicant articles a la revista de Baix Empordà, publicant articles a Gavarres, publicant articles al llibre de l'Aplec, publicant articles fins i tot al llibre de la Festa Major, que a vegades els últims anys era l'articulista únic. I aquí en Jordi no podia presumir d'una cosa que en Gonzalo sempre em diu que presumia, i en Jordi també m'ho havia dit alguna vegada. Diu, jo sempre soc l'últim que lliuro l'article. No calia pas que ho digués, però... I a més, quan... Sí, però... I a més, quan te'l lliurava, tu ja sabies, perquè jo a la revista Gavarres, a la revista de Girona, ja sabies que
que allò no era el final. Era el començament, no, de tot. I llavors, com que a més, la majoria de vosaltres el coneixíeu, el tractàveu i parlàveu, segur que us passava el mateix que a mi, que quan parlàvem amb en Jordi Frigola, moltes coses que després li llegia ja me les havia dit, em pensava que d'això, perquè la manera de treballar d'en Jordi era acumulant, no? Repetint, refent, i jo em sembla que no tenia la voluntat d'acabar perquè sabia, ell era molt conscient que hi havia moltes coses a dir. Per exemple, una cosa que a mi sempre em deia aquests últims anys en Jordi, ell estava convençut que la tropa, no n'has parlat, l'exèrcit, quan venia a la Bisbal, anava a la plaça mossèn Cinto Verdaguer, en allà que ell diu que segurament era a Can Torroella. Doncs esclar, això, sí, a darrere l'ocasió, com si diguéssim. Doncs això, en aquell llibre, si no m'equivoco, jo l'he llegit unes quantes vegades, no hi és. I no hi és per què? Perquè en Jordi és que era molt i molt rigorós. I era tan i tan rigorós que, esclar, jo ho he trobat a faltar, això, per exemple. He trobat a faltar moltes coses, no? L'Emili Casas, que m'ha demanat que no el cités, però ja se m'ha escapat. L'Emili Casas, que va estar molts d'anys treballant amb ell, em deia: és que en Jordi sempre tracta els mateixos temes i va repetint-los i millorant-los. Vaja, vosaltres dos ho sabeu, perquè segur que com jo li heu llegit tots els articles que heu pogut, vaja, jo diria que no se me n'ha escapat cap. Un dia del mes d'octubre, em sembla que era de l'any passat, vaig trobar en Jordi on te l'havia de trobar, a la plaça. En Jordi era un home de la plaça. No era de la Universitat Pagesa o Forana, ell era de la Universitat de la Vila. Jo les coses de fora de la Vila li interessaven amb moderació. Era de la Universitat de la Vila, ell hauria sigut el propietari d'una de les claus. Em va demanar si li podien publicar aquest llibre i jo vaig parlar amb la Judit i la veritat és que n'estic molt content d'haver pogut publicar aquest llibre perquè jo també tota la vida que n'havia sentit a parlar d'aquest llibre. Van dir el llibre, no? I vaig anar a veure en Jordi algunes vegades, el telefonava quan estava interessat en això. El llibre, això és estil Jordi Frigola, ens va arribar amb un sumari i el sumari no coincidia amb els capítols. Això és d'això. De fet, en el sumari que ens va arribar hi havia més d'un capítol més, que jo em penso, perquè això és molt difícil, em penso que és l'últim capítol, que ell havia pensat. L'últim capítol és obres, serveis, urbanisme, arquitectura. Doncs ell penso que això ho havia pensat dividir-ho, però no hi va ser temps. El sumari, a més, els capítols tampoc no estaven ordenats de la mateixa manera. Em sembla que... Sí, ho van ordenar tantes vegades que d'això. Em sembla que el del sometent era el 8è i el de la pesta bubònica era el 5è, o al revés, no ho sé. Jordi treballava així, tots els que l'heu conegut ho sabíeu. A més, a mi en Jordi no em va parlar mai, d'il·lustracions. I ara he sabut que sí, que havia estat molt de temps, com tu mateix ho dius, els de Terracota també ho diuen, però jo aquestes il·lustracions no, la Judit i jo, no ens hi he de parlar mai. El que sí que ens ha arribat és aquests textos amb el mapa aquest que va escanejar i treballar, aquests dos mapes que va escanejar i treballar l'Emili. Però res més. I com que l'Emili em va dir si vols et passo el primer capítol, el que jo tenia de fa 3 o 4 anys o 5, no sé. I dic, hosti, si em fas un favor. I he llegit els dos capítols, he llegit el capítol de fa 4 o 5 anys i el d'ara, i jo diria que coincideixen amb un 80%, un 90% fins i tot, però hi ha un 10% que no. Sobretot cap al final, i és el primer capítol del llibre, sobretot cap al final és molt més llarg, el que ha fet en Jordi aquí. Molt més llarg tenint en compte que a mi em sembla que la seva manera de treballar era fent articles. Per això aquests capítols, jo he arribat a aquesta conclusió, per això aquests capítols ens poden semblar curts, perquè ell feia articles llargs i anava refent els articles i
La manera d'escriure d'en Jordi Frigola és molt clara i per mi és molt engrescadora, però fa unes frases molt llargues, no sé si us hi heu fixat, fa unes frases molt llargues, amb tot de comes i... O sigui, unes frases molt llargues amb tot d'oracions curtes. I la veritat és que n'hi havia un parell, això no sabia on anava. Només un parell, perquè la veritat és que tant de bo totes les persones que escrivissin tan clarament com en Jordi, perquè jo us asseguro que no és així. Ara, subordinades i subordinades i subordinades i al final, jo per mi, n'hi havia un parell que al final he pensat, matem-ho com sigui, no? Jordi treballava, això que dic, per acumulació, repetia, ampliava, sempre matisant, sempre portant algun detall més, sempre... I és això que has dit tu, tal com escriu l'Àngel Jiménez, en Jordi no es considerava un historiador. Déu me'n guard. O sigui, la majoria de la gent hem arribat a interessar-nos per la història gràcies a historiadors o no historiadors, gràcies a gent com en Jordi Frigola. Ell, jo penso que li hauria agradat que digués que més aviat era un artesà de la història. Com tots aquests artesans que hi ha aquí, els mestres d'ofici, els mestres d'obres, els paraires, els adroguers, a més, en Jordi no tenia cap pressa. Era un artesà d'aquells que no acabava mai, tenia el seu temps, és així com volia fer les coses. Jo no tinc cap dubte que no hauríem arribat a veure aquest llibre si en Jordi Frigola no hagués arribat al final. I no tinc cap dubte que l'hauria anat allargant. Un dia, quan feien les obres al carrer Ample, quan van això al carrer Ample, així estava un cop més ara, en Jordi Frigola em va trucar i em va dir: Xavi, hem trobat la Torre del Consell, que és a davant de Can Genover. És a davant de Can Genover. I llavors em va dir, em truco perquè hem de fer una foto. I dic, bueno, li diré en Quim Tor, però no em volia molestar tu. I li vaig dir en Quim Tor, i en Quim Tor no li venia bé aquell dia, i va dir, jo hi aniré un altre dia. És veritat que hi va anar a fer les fotos de la Torre del Consell. Però jo he estat amb en Jordi Frigola a la Torre del Consell. Vam quedar, i per descomptat ell va arribar tard. Però a mi em va fer una il·lusió terrible ser a la Torre del Consell amb Jordi Frigola. Llavors aquell dia, doncs com vosaltres ho coneixíeu molt més, vaig veure ben bé com era en Jordi. Arribem allà, hi havia una arqueòloga que no cal que digui el nom, perquè la coneixem tots, hi havia unes cordes, perquè no es passés d'això, i en Jordi Frigola, evidentment sense... Aixeca la corda i entra dins. Home, però és que era la torre del Consell del seu poble, més visbolent que en Jordi Frigola, i a més, era el segle XVI. Llavors ve l'arqueòloga aquesta i ens comença a fotre crits. Perquè, esclar, estàvem trepitjant una cosa. Tu eres l'alcalde, llavors. I llavors em vaig quedar parat. Jo, provant de defensar en Jordi, dient-li, però és que aquest senyor és... I en Jordi, sense fer cap cas, però cap cas, ell anava mirant la torre pedra. No, ni l'escoltava. O sigui, és que estava veient el que ell tota la vida havia buscat, com a mínim una part del que havia buscat. Perquè en Jordi només, jo ho he anat sabent, només escrivia una cosa que no sabia, segur. Per exemple, això que dius tu de l'empordanès, que en Pep, tota aquesta història de l'empordanès m'ho havia explicat en calces curtes, me va fer anar una vegada, no només a mi, corriguents fins al Mas Juliol per veure el Mas Juliol de Santa Paiaia i ho va explicar i tot això, en fi, per que estiguéssim tots cansats i que no tinguéssim bufera. Doncs, jo li vaig dir a en Jordi Frigola una vegada, això de l'empordanès, un home, en Josep Sobirana, que va néixer a Sant Cebrià dels Anys, que jo ho tinc gravat, a mi m'havia parlat. Però en Jordi Copí no donava cap importància, això. A les llegendes, a les coses que explicava la gent, ell era un home d'arxiu. I és per això que jo també he pensat que aquest llibre s'havia de presentar aquí. Ell era un home d'arxiu, de documents, de veure-ho, i tot allò que no havia escrit no estava gens segur. Bé,
hem editat aquest llibre i hem fet un parell d'excepcions. Una, jo penso que no la volia posar perquè ell m'havia dit moltes vegades que els frigoles avantpassats venien del Mas Vidal de la Pedrera. Potser que això no lliga gaire amb el reste del llibre, però a mi em seria greu no posar això. I després l'altra cosa és això de la placeta del peix salat. Que això, en Jordi m'havia dit moltes i moltes vegades, això de la placeta del peix salat. I jo li deia aquí i aquí, en Jordi, sí, perquè un dia, si li fem un homenatge que se li ha de fer a en Jordi Frigola, un dia hauria d'explicar totes les coses que hi ha al centre de la Bisbal que són gràcies a en Jordi Frigola i coses que jo només he sentit a dir en Jordi Frigola. El carrer Santa Maria del Puig, per exemple, que jo no l'he sentit a dir mai, però en fi, és una manera també de recordar-lo. Hi ha moltes coses que els bisbalencs veiem en el que és la Bisbal per ell, que és la Bisbal de dins de les muralles, sobretot, que són gràcies a en Jordi. Jo estic convençut que aquest llibre formava part d'un projecte de fer la història de la Bisbal 16, 17, 18 i 19, però, bueno, 16, 17 i 18, però això ha passat massa temps. Jo necessitaria 3 o 4 vides. Estic convençut, a més, que n'havia parlat amb en Joan Puigverd. Estic segur que havia parlat amb el teu germà. Estic segur que havia parlat moltes vegades, el que passa que després en Joan va marxar. Va anar a Girona i tot això i li va retardar. El va deixar una mica sol. També he pensat que moltes vegades escrivint aquell llibre en Jordi s'ha sentit una mica sol, perquè tu has parlat de les tertúlies aquestes amb en Pau Copí-Bernat, amb en Joan Puigverd, amb Pere Pasqual, amb en Fuixà, saps? Clar, i tota aquesta gent, diguem-ne, van anar desfilant per entendre'ns abans que ell, no? Jo era molt jove, l'única vegada de la meva vida que he anat amb alguna cosa és perquè en Pep no va voler ser i em feien anar a les reunions del patronat del castell. I hi havia tota aquesta gent, fins i tot un dia vaig tenir la clau del castell a casa meva. Per raons d'edat, jo no vaig conèixer gaire en Pere Lloberes, el llegia, el d'això, però sí que me'n recordo que quan anàvem a la biblioteca de la Bisbal, en Pep també hi anava, fins i tot em sembla que una vegada hi va baixar en barnús i en pijama perquè venia dalt. Te'n recordes que hi havia la taula dels senyors grans, que la Pietat Soler sempre ens deia xixi, i mirava els senyors grans. Jo aquesta taula la tinc molt mitificada, esclar, això la gent de la nostra edat. Aquesta taula la tinc molt mitificada i he pensat moltes vegades qui hi devia haver-hi en aquesta taula. Hi devia haver-hi en Pere Lloberes, en Pla Capell, que és un escultor, en Pla Capell, i jo penso que a l'estiu, perquè quan tu entraves a la biblioteca de la Caixa de la Bisbal en aquell temps, sempre hi havia els llibres d'en Joaquim Camps i Arbós. Senyor Camps i Arbós. I jo em sembla que en Camps i Arbós, el senyor Camps i Arbós, perdona, de Girona, hem exportat molt de talent, els bisbalencs. Bueno, ara anava a dir una cosa, això, per saltar el Girona, però no cal. Però jo estic convençut que en Jordi, però a mi no m'havia dit mai això, en Joaquim de Camps i Arbós, que la Judit Pujol i jo ens hem mirat moltes vegades els seus llibres i ens agradaria publicar-ne uns quants, quan tinguem 10 segons. Estic segur que en Jordi va ser molt important i això ho he descobert llegint aquest llibre, perquè hi ha una nota a la plana 20, em sembla que és, que aquesta nota és perfectament sobrera, però estic segur que en Jordi li va agradar molt de posar-la. En el record de les meves converses amb Joaquim de Camps i Arbós, jurista, historiador de temes agraris i batlle republicà de Girona l'any 1936, que estiuejava la Bisbal a les dècades dels 1960 i 1970, juntament amb la seva muller, la bisbalenca Carme Martament.
clar, estic segur que això li va agradar molt i no sé fins a quin punt és gràcies a aquestes converses, gràcies als llibres d'en Pere Lloberes, gràcies a les converses, que ja sé que era 10 anys més jove, que havia tingut amb en Joan Puigvert, que en Jordi Frigola es va atrevir a escriure aquell llibre durant 50 anys. Tots aquests articles que d'això. Per mi, jo no ho sé segur, però esclar, jo per mi que aquesta és la universitat d'en Jordi Frigola. I és tot el que tenim, ara acabo, és tot el que tenim en aquests moments la gent de la Bisbal. Tenim els llibres d'en Pere Lloberes, tenim els articles i els llibres d'en Jordi Frigola, no tenim gaire res més, no? I el senyor Nadal, sí. Sí, però no, estic d'acord amb el que tu has dit. Això és un començament, hauria de ser-ho, i a veure si tant d'universitari com tenim, tant de llicenciat en història i tant de savi com tenim, algú s'arremanga i continua fent coses, perquè és veritat que hi ha moltes coses a dir i la Bisbal i en Jordi Frigola i els bisbalencs ens ho mereixem. I moltes gràcies. Doncs moltes gràcies a tots, donem l'acte per acabat i si voleu agafar algun dels